saltar d'un pont només penjat d'un fil, o bé fer escalada sense gaires proteccions, fins i tot baixar al llit d'un riu fent kayak. Podrien ser alguns dels esports que coneixem com a esports de risc. En tots coincideix que hi ha un perill més o menys controlat, un risc, com diu la paraula. Jesús, en l'Evangeli que sentim aquest diumenge, proposa que practiquem un esport de risc, el de compartir-lo amb la pròpia paraula i amb la pròpia vida. Jesús crida els seus 12 deixebles i els envia, però amb unes condicions, amb uns requisits, sense agafar provisions ni proteccions amb prou feines, només comptant amb la seva paraula i amb la seva fe. Jesús avui també ens crida a nosaltres, a tu i a mi, i ens envia per compartir-lo amb la pròpia paraula, amb una paraula que proposi un canvi de vida en aquells que ens escolten, un estil de vida que sigui més just, que sigui més humà, que sigui, en definitiva, més com Déu l'havia pensat. I també per compartir-lo amb la pròpia vida, guarint. L'Evangeli ens parla de que Jesús dona poder sobre esperits malignes. Ell ens envia perquè amb la vida guarim també d'aquests esperits malignes, com podrien ser l'individualisme o el desànim, per exemple. Un porta irremeiablement a l'altre. Jesús ens convida perquè descobrim en el seu estil de vida una bona notícia, un altre camí, un aire fresc que ens doni un nou alè i ganes de viure i que les contagiï als nostres germans. Demanem avui per nosaltres i per tots aquells que s'atreveixin a descobrir-lo i que nosaltres el comuniquem també. T'atreveixes?